Ho hem vist posat a la meva classe en el mural que tenim a la paret. A ningú li sona res molt? No? Doncs us ho explico i això sí que ho hem de recordar. L'ESMUC és com si diguéssim la universitat dels que volen fer música. És l'escola d'aquelles persones que volen fer música com si s'hi haguessin de dedicar a la música. Edificis petitets hi ha. Quantes parts té importants? Tres. Paulo, la més important quina és? No, la més important és l'auditori. Què s'hi fan a l'auditori? Pianta. Concerts. I qui us dedica l'assaja aquí dintre? L'Orquestra Ciutat de Barcelona, la més important, assaja en aquí dintre, en una sala enorme, que potser l'any que ve tindrem el gust de venir a sentir un concert nosaltres. Però a part d'aquest edifici, que és l'auditori, que està ple de sales de concerts, he dit que hi ha com dos petits edificis més. Quins són? Tot el Pauló? Quin més? Una universitat? L'ESMO, on la gent que vol estudiar música ve aquí. I què més hi ha? El que hem vingut a veure, no? El Museu de la Música. Molt bé. Algú em pot dir, si s'hi ha fixat, què tenim al voltant de l'auditori que ens sona, que ho coneixem? Què tenim per aquí al voltant que ho coneixem? La Torre Agbar. Què més? Ningú coneix aquell edifici d'allà? Un teatre. Vosaltres potser no ho coneixeu, però els papes segur que sí. Hauran vingut algun dia a veure teatre aquí. És el Teatre Nacional de Catalunya. És un teatre molt important i és preciós. Mireu, sembla com si estéssim a Grècia. Veieu que és el columnes? Està decorat com si estéssim a l'antiga Grècia. És el Teatre Nacional de Catalunya. Algú pot dir... Ho hem vist en el metro, eh? A prop de quina plaça està l'auditori? Especial! Tot això es treu. Saps per què es treu? Què és això? Què és això? Perquè són... La caixa de ressonància, Amianta. Especialment perquè, per dir-vos que puguis experimentar com sona en caixa i com sona sense. Camila, vols dir que te l'has de posar així, el cello? Ara t'ajudo a posar el cello bé, perquè em sembla que així... Mianta, sense cridar. Compte, Mianta, agafa'l bé, agafa-la bé. Pots provar de diferents maneres, per la punta, pel mig... Quin instrument és aquest, nois? Què és això, Laura? Com que no sé? Un orgue? Sí. Thank you.
llarga o més curta. Comencem. Pianola. Piano. Orga. Pianola. Mira, apunteu-los i després me'ls direu. Cadascú que apunti el 5, que recorda. I si algú no recorda el 5, doncs després entre tots els contrastarem. Així veuré què recordeu. Instruments de teclat. Piano forte o forte piano? Però no passaria res.